La Muntanyeta dels Sants ha estat l'escenari per a fer la presentació oficial de la 56a edició del concurs internacional de paella valenciana de Sueca. El regidor responsable del concurs, Vicent Baldoví, ha presentat les novetats i ha explicat les fases internacionals que s'han programat per a la mateixa. La imatge d'enguany no podria ser més encertada amb el símbol del paella mochi, que ha convollat tant als valencians i al món sencer. La paella és la millor carta de presentació que tenim. Per això seguim en la seva internacionalització, tractant de donar continuïtat a la bona tasca que s'ha fet en els últims anys. Tasmània, a Austràlia, Tòquio, a Japó, i els castells de Loira, a França, són les pròximes destinacions ja confirmades a les que es farà arribar la nostra paella en els propers mesos. A més, en aquesta edició s'ha celebrat també la primera semifinal americana. Per la seva banda, el xef Jesús Melero ha destacat la importància de la imatge de la localitat de la Ribera Baixa. Mantenemos una línea y creo que vamos año tras año superándonos. Entonces, intentaremos seguir así y procurar traer todos los años novedades y que no baje el listón de un concurso que está dando una imagen muy buena a Valencia en todo el mundo. En l'acte s'ha descobert la imatge que anunciarà aquesta 56a edició, moment en el qual el director d'alt de Socarrat Estudio ha explicat els 3 valors de la mateixa. Este año nuestro objetivo era poder transmitir la actualidad de este plato, y la actualidad de este plato sin duda tiene como punto principal Sueca y los arrozales, y el arroz de aquí. Es como segundo elemento que hemos querido que aparezca el color verde, tanto de los arrozales, tanto de los campos en verano de Sueca, como de una herramienta que se ha convertido casi en indispensable para todos, el WhatsApp. Y, por supuesto, este es el año del paella emoji, siendo el elemento que va a representar el concurso de este año. La diputada de Turisme i regidora de l'Ajuntament de Sueca ha explicat que el concurs és una peça fonamental en la promoció de la paella valenciana i ha anunciat que la Diputació patrocinarà el Premi Local. Que el premi al local, al concursant de la final local, el pagarà la Diputació, perquè jo vull que els cuiners de Sueca participen, que s'involucren i que no queden fora d'aquest concurs, que pense que ells són part important d'ell i de Sueca. I per tant, el meu compromís és davant de tots de que el premi al guanyador de la paella local serà per part de la Diputació. L'alcaldessa del municipi ha expressat el seu agraïment a l'equip de treball i afirma que Sueca és bressol de l'arròs. Estos 56 anys d'experiència són mostra del saber fer de tot l'equip responsable del concurs. Sueca ha estat la ciutat ambaixadora de la paella en tot arreu del món. Tenim el privilegi de ser bressol i experts en este plat i la sort de poder exportar-lo i de portar el nom de Sueca acompanyant-lo. L'11 de setembre és la data escollida per a celebrar el concurs internacional.